D'un temps ençà, estan arribant a l'equip d'assessorament tècnic en l'àmbit de família moltes famílies que estan en processos de divorci litigants, conflictius, amb nens de molt curta edat i fins i tot nens que encara no han nascut. Aquesta situació ens ha preocupat i ha portat els professionals de l'equip a pensar quina és aquella aportació que des d'aquí podem fer amb el nostre bagatge i experiència professional. Així doncs, tenint en compte aquesta circumstància, posant per davant la perspectiva d'infància, tenint en compte que treballem en un context familiar del conflicte i emparats en les troballes de la recerca bibliogràfica de les investigacions longitudinals més recents, avui us volem presentar aquesta guia d'orientacions. La guia pretén posar en primer terme l'edat dels infants com una de les condicions més rellevants a tenir en compte a l'hora de pensar en com distribuir el temps entre les llars parentals en aquestes famílies que tenen fills de curta edat que s'organitzen en termes de coparentalitat i que estan en el conflicte. Molt sovint ens trobem que allò que pot ser equànim, que igual els progenitors en les resolucions judicials, no té prou en compte les necessitats dels infants de tan curta edat. Així doncs, hem de pensar que són subjectes en construcció que necessiten de certs condicionants per poder garantir el seu òptim desenvolupament. Aquesta guia, que avui us presentem en format d'aplicació, vol orientar, especialment els operadors jurídics, sobre com tenir en compte aquests condicionants per afavorir el benestar d'aquests infants i per tal de prevenir factors de risc que podrien entorpir el seu òptim desenvolupament. En aquesta aplicació trobareu un contingut orientatiu i pedagògic basat sobretot en el desenvolupament infantil i en els processos de vinculació i aferrament dels infants. La guia s'estructura entorn les diferents franges d'edat que l'equip de professionals de l'IATAF ha considerat oportú en el desenvolupament infantil i al voltant de tres variables importants. Una primera, que fa referència a les fites evolutives dels infants, és a dir, què esperem que un infant faci a determinada edat. En segon lloc, quines són les orientacions que recomanaríem quant a la distribució del temps entre les llars parentals. I també, de forma molt important, i en tercer lloc, quins són els factors de risc que d'això es poden desprendre si no fem una acurada distribució dels temps. Així doncs, esperem que aquesta guia us resulti d'utilitat.